Meritxell, una xiqueta intel·ligent que d'un malefici objecte va ser. Pobreta Meritxell, que la convertiren en gata perquè son pare una promesa no va complir amb una dama. Moltes aventures va viure, sent ella un animal. Tantes coses va conèixer que mai haguera imaginat. Meritxell, una xiqueta intel·ligent que d'un malefici objecte va ser. Silver i Meritxell en una batalla es van clavar i quasi la vida es van jugar. La tieta cura i Robert la mira. Meritxell es preocupa i Silver es cura. Gràcies a la tieta Mercè que els va ajudar, Silver a la vida va tornar. Meritxell, una xiqueta intel·ligent que d'un malefici objecte va ser. Un altre gat la solució va trobar i amb paraules màgiques l'encanterí va canviar. Abracadabra, cua de llora, Meritxell tornarà a ser persona. La història finalment acaba, tornant ella a ser xiqueta, però sempre tindrà dins un meravellós esperit feliç. I finalment, he de dir que ha estat bé llegir tot aquest llibre per a gaudir. A Meritxell, una xiqueta intel·ligent que d'un malefici objecte va ser. Meritxell, una xiqueta intel·ligent que d'un malefici objecte va ser. Pobreta Meritxell, que la convertiren en gata perquè son pare una promesa no va complir amb una dama. Moltes aventures va viure, sent ella un animal. Tantes coses va conèixer que mai haguera imaginat.